Bé, doncs comencem la sessió d'avui, d'aquest mes. Bon dia a tothom. Hem anat veient, com heu vist, aquests últims mesos, en temes senzillament profuns. Hem anat veient, després de la introducció de les figures del pessebre, que era per enganyar el personal, doncs hem anat veient la pregària, Jesús, Déu, Trinitat, nada menos. Avui parlarem de l'home, de l'ésser humà. Quan parli home, penso, si no dic res en contra, en l'home i la dona. Sempre, habitualment. Avui mostrarem una cosa que el que volem dir és relativament senzill. El que vull dir avui, el que direm, és la imatge cristiana de l'home, l'antropologia cristiana. El que diré, us ho dic ara, ja, el que diré és que l'home és imatge de Déu, que és una idea fonamental de tota la tradició cristiana. Que l'home és imatge de Déu, el que direm és que si Déu és amor i l'home és la imatge i semblança de Déu, l'home és imatge i semblança de l'amor. Per tant, que l'home és essencialment amor. Com que això, en un món com el nostre, és una bufetada, és un cop de massa, el que intentaré abans d'explicar-ho és donar alguns elements bàsics de com hem arribat a la situació actual d'avui en dia. Per què hi ha aquest caos, aquesta anarquia impressionant en les diverses imatges d'home que tenim a la nostra època contemporània. Perquè sense això crec que no s'entén la novetat cristiana del concepte d'home que tenim al darrere. Fixeu-vos que avui nosaltres vivim, sobretot a Occident, una barreja impressionant de vulnerabilitat i perversió. No com a dos pols diferents, sinó que a vegades conviuen amb la mateixa persona. Si preguntéssim a la gent com veuen l'ésser humà avui, per un cantó trobaríem molt accent en el subjectivisme, un emotivisme excessiu, un gran sentiment de fragilitat, de feblesa, incapacitat de fer front a qualsevol adversitat seriosa de la vida, desmoronament interior, fins i tot de persones que teòricament sembla que haurien d'estar ben preparades, que han tingut una bona formació, no només en persones destartalades de la nostra societat o gent del lumpen, sinó en qualsevol persona de classe mitjana o alta. Però d'altra banda trobaríem també molta gent que ens parlaria de l'ésser humà d'avui com, si me permeteu una expressió d'un gran filòsof actual, que és l'home, diu, és un pou de merda. Un pou de merda. És a dir, aquesta dimensió maligna de l'ésser humà. Sentiment d'incapacitat de contenir unes passions de violència o de dificultat. Estava descrivint, si m'heu seguit fins ara, anava descrivint que la imatge de l'home de moltíssima gent del nostre temps és una combinació de fragilitat i de malícia en el nostre món. He accentuat els dos aspectes, però mostrant que en el fons van junts avui en dia. La pregunta del milió és com s'ha arribat a aquesta situació? Què ha passat a la modernitat, és a dir, des de fa uns 500 o 600 anys, què ha passat des de l'humanisme del Renaixement perquè s'hagi anat desmoronant una imatge antiga que hi havia d'home? Qualsevol home antic o medieval, fins i tot tota la baixa edat mitjana, donava per suposat, no només cristià, sinó que fos pagà o cristià, donava per suposat que l'home té una dimensió fonamentalment sagrada. Res sacra homo, diuen
als grecs i als romans llatins. És a dir, que l'home és una cosa sagrada. Això no ho posava en dubte ningú en aquell moment. O si recordeu, els que us agrada el teatre, si heu anat a veure o heu llegit alguna vegada Antígona, la gran tragèdia de Sòfocles. Hi ha un passatge molt, molt impressionant on Antígona, amb una mena de meditació, de monòleg, diu: entre les coses més misterioses del món, la més admirable, és a dir, que demana contemplació, és l'home. Això l'home antic ho va tenir sempre clar. Quan va venir el cristianisme, l'únic que va fer va ser cristianitzar aquesta imatge profunda del misteri de l'ésser humà. I ho va fer-ho amb una expressió que us la dic perquè és important per tota l'antropologia del món antic i medieval i que arriba fins als nostres dies i que jo aquí la defenso amb la mirada cristiana. Diu: l'home és un ésser de confins, de confines. Los confines, els confins, de què? Quins són els confins? L'home és un ésser de confins entre el finit i l'infinit. Això és fonamental. L'home és una mescla indefugible de carn i d'esperit, d'immanència i de transcendència, de profà i de sagrat, amb una característica molt especial que mantindrà sempre el cristianisme, i és que el profà no està oposat al sagrat, que el finit no està oposat a l'infinit, sinó que el profà, la carn, és gràcia, és do, és creació. Per això l'home direm que és criatura, com a tal. No s'ha fet a si mateix. L'home s'ha rebut. L'home és hospitalitat acollida de l'ésser. Aquesta dimensió de barreja, però, de misèria i de grandesa, de plany o de plorar i de somriure a la vegada, de sofriment i de joia, és el misteri de l'home. Qualsevol home antic, davant d'aquesta realitat, sempre sentia el que en castellà es diu l'assombro. En català podríem dir-li l'esglai davant del misteri. L'home és misteri, no és problema, no és enigma, perquè els problemes i els enigmes es descobreixen i s'expliquen. L'home, quan més el coneixes, més tens la sensació de que estàs entrant en un terreny que se t'escapa i que tu no el controles. Quan més coneixem algú, fins i tot nosaltres mateixos, més tenim consciència que ens escapem. Això, Pascal, el gran filòsof i matemàtic francès del segle XVII, Pascal, Blaise Pascal, ho diu d'una manera molt senzilla. Diu: l'home depassa l'home. L'home depassa l'home. Què vol dir? Vol dir l'explicació exacta d'un ésser de confins entre el finit i l'infinit, que és el següent. Fixeu-vos. Sí, es podria dir així. Fixa't, la peculiaritat de l'ésser humà que jo us vull comunicar avui és de que en la naturalesa de l'home, en cadascú de nosaltres, hi ha un anhel, un afany, un desig de plenitud intrínsecament posat en la nostra naturalesa. Busquem, cerquem, desitgem irresistiblement, de forma incondicional, una plenitud, una consumació. Però què passa? Aquesta plenitud que ansiem, que anhelem, que desitgem, no la podem aconseguir estrictament només amb les pròpies forces, ni individual, ni comunitària o socialment, sinó que aquesta plenitud, aquesta ànsia o anhel de consumació m'ha de venir donada. És a dir, estic fet essencialment per a rebre do,
per a rebre'm a mi mateix. Si només consideressin l'anhel o el desig de plenitud de consumació que té l'ésser humà en ell mateix i no consideressin el do, llavors podríem afirmar que l'ésser humà és un simple absurd. És a dir, que és, com diria Sartre, una passió inútil. Sartre estava convençut que la primera part del que hem dit era el que hi pensava, com tot bon científic o no creient, però que raoni una mica amb el cap. Però es negava a acceptar que era possible obtenir aquesta plenitud o consumació a través d'un do, perquè no creia en el rebre. Què li ha passat al món contemporani? Ara recupero la pregunta de com hem arribat a aquesta situació. Què li ha passat al món modern del nostre temps? Que es va començar a posar en qüestió progressivament la dimensió transcendent de l'ésser humà. Aquesta barreja d'immanència i transcendència, o de finit i d'infinit, l'home modern va començar a posar en qüestió que hi hagués transcendència dintre de l'ésser humà. L'home va anar ocupant només l'àmbit de la finitud, progressiva i implacablement. Tota la dimensió sobrenatural de l'ésser humà, la dimensió mistèrica, com que el deixava profundament inquiet i no podia dominar-la a través de la psicologia moderna, la nova ciència que anava apareixent, l'anàlisi introspectiu o científic de les coses del món exterior o del món interior, tant és. Davant de les dificultats, va anar donant per suposat, primer el va deixar entre parèntesi, el món del transcendent dintre de l'home, el món de l'infinit, perquè no podia treballar amb ell. I en segon lloc, després de deixar-lo entre parèntesis, va anar considerant que no existís. La il·lustració del 18, la raó il·lustrada del 18, serà el que formalitzarà aquesta mirada. Què ha succeït en el mentrestant, durant aquests 500 anys de l'humanisme del Renaixement cap aquí, on s'han fet coses molt bones, d'altra banda? Però què ha passat des d'aquest punt de vista antropològic? Que l'home ha anat ocupant progressivament el centre de l'univers. A l'univers, el centre, per ell, per a l'ésser humà, ha deixat de tenir-lo el creador, sinó que l'home, amb un sentiment profund d'arrogància, d'autosuficiència, ha anat ocupant a poc l'àmbit de Déu mateix i s'ha col·locat com un substitut de Déu a l'hora de decidir què és el bé, què és el mal, què em convé, què no em convé, què em realitza i què no. Progressivament l'home va entendre el transcendent, el sobrenatural o Déu mateix com un element del que s'havia d'emancipar, de que s'havia d'alliberar, perquè coartava la meva, la nostra llibertat. La noció de llibertat humana, de llibertat finita, va anar ocupant progressivament tot l'escenari. De manera que qualsevol referència a la divinitat es veia, s'anava veient, com un risc d'alienació, de caiguda, de pèrdua de la meva realitat autèntica. Jo només me puc, pensa la majoria dels occidentals, només me puc realitzar de veritat si intento prescindir de l'àmbit de Déu, perquè enxiqueix en l'enfrontament entre la llibertat de l'home i la gràcia o la llibertat infinita de Déu, el vencedor era l'home, és l'home. Això, jo penso que queda molt ben explicat des del principi del Gènesi. Això que ens ha passat a nosaltres, perquè és un problema de tots els temps, però manifestat només a la modernitat pel desplegament de mitjans tècnics, econòmics, materials i científics que hem anat obtenint amb el pas dels segles. I és, recordeu la tentació de la serp, els que sou de tradició catòlica? La serp, que els hi diu a Eva i a Adán? Com a promesa si fan servir l'arbre prohibit.
els hi diu, sereu com déus. Sereu com déus. El que els hi promet el diable és que esdevindran, no per gràcia ni perdó, sinó per conquesta personal d'ells mateixos, obtindran la divinització, que és la plenitud, que és la consumació màxima de tot. Aquest sereu com déus, o divinització, fixeu-vos que jo a continuació ara us defensaré la divinització com allò al qual estem cridats. I sense això no s'entén la imatge de l'home. Però el que jo diré, el que dic, és de que la divinització no s'obté per conquesta, s'obté per gràcia. Per això, l'element fonamental que jo vull intentar submergir-nos és que el tret característic de l'home és aprendre a rebre, aprendre a escoltar. Aquest és un element fonamental. Què serà? Per tant, vaig donant voltes, vaig recuperant coses dites ara. És a dir, si l'home és un ésser de confins, entre el finit i l'infinit, entre la carn i l'esperit, paraula per expressar bé aquesta tensió que han fet servir tota la gran filosofia occidental, us diré 5 o 6, però és la mateixa expressió que fan servir els millors. L'home és escletxa, una escletxa entre el finit i l'infinit. A vegades fan servir l'expressió de ferida. És una ferida. Entre una cosa i l'altra. És una bretxa, a vegades fan servir. A vegades diuen una fissura. A vegades fan servir l'expressió frontera. I a vegades fan servir l'expressió que us he dit de Pascal, de misèria i de grandesa. Totes volen expressar aquest moment de tensió. El que voldria ara és expressar com fer front a aquesta situació que vivim avui, al nostre temps, de rebuig de la gràcia, rebuig del do, rebuig, si voleu, de la transcendència última. Perquè sense ella no es pot reconstruir ni reedificar la imatge autèntica de l'home. Hi ha dos aspectes aquí que m'agradaria observar. El primer és que què ha produït com a desviacions? Què ha produït la pèrdua de la transcendència? Perquè amb això tindrem idea de com restaurar-la. Al deixar l'home ascendit, al esborrar la dimensió d'infinit que té l'ésser humà de transcendent i quedar-nos només amb la dimensió corporal però sense l'espiritual de l'ésser humà, s'han produït tres reaccions en tots els nostres temps. La primera és molt directa. La primera és deixar-se morir, tancar les llums, apagar les llums. Hi ha molta gent que tanca les llums. Això no cal suïcidar-se, que també. Hi ha suïcidis lents de tota una vida. Però hi ha una renúncia a saciar la set interior que tenim tots per creure que és absurd, que no la podré satisfer mai, que no podré obtenir mai cap element que me satisfagui mínimament. Llavors hi ha tota una tendència en tot un grup de gent d'apagar les llums, renunciar a qualsevol mena d'aventura de sortir de nosaltres mateixos. Molta gent dels nostres barris perifèrics intenta inconscientment apagar la set d'absolut perquè creu que no porta enlloc, que és una estupidesa. Ja han crescut en aquest ambient.
Sí, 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 lògicament. I fixa-t'hi, jo penso que fins i tot sense haver patit, per posar l'extrem contrari, nosaltres, al nostre país, només tenim en aquests moments dues generacions, jo diria. Jo tinc 60 anys. La generació dels meus pares, els que ara tindrien entre els 90 i els 100 anys, és una generació que va començar a sospitar sobre el transcendent. Van participar a la postguerra de l'entrada en el benestar material i molts van quedar ja enlluernats pel que anaven trobant. I tot el món transcendent de l'ésser humà va anar quedant, no negat, però va anar quedant secundàriament col·locat. No? Però tenim aquí, al nostre país, la meva generació ja és una generació clarament no creient a Occident, a l'Occident nostre que coneixem, com a norma. Imagineu-vos un país com Gran Bretanya, per exemple, que tenen més de 20 generacions ja. Des de finals del XIX ja vivien aquesta situació. Nosaltres, pel nacionalcatolicisme espanyol, vam viure una situació anacrònica. Aquí es vivia en un escenari no realista del tot, però es van anar mantenint almenys les parts formals externes. No? I ens ha arribat molt més tard que la resta dels països occidentals, però ha sigut implacable i, a més, hem cremat etapes en els últims 50 anys. Però imagineu-vos països occidentals com Noruega o el Regne Unit o Dinamarca, que han viscut això des de fa més de 100 anys. Jo he conegut alguna senyora anglesa de casa bona, on, vivint sola, la vaig conèixer a Londres, amb un palau impressionant, tota sola. Vivia acompanyada per dues o tres nurses que s'anaven rellevant al llarg del dia i de la nit, carregada de diners, amb una tristesa d'existència, on intel·ligent, havia sigut diplomàtica, es donava per suposat que no hi ha res més que la carn nostra, que es veu i que es queda aquí. La sensació de malenconia era impressionant, però d'assumida. Aquella dona havia apagat les llums ja feia anys. Aquesta és una opció. L'altra segona opció és la rebel·lió. Rebel·lió titànica, el titanisme, que es pot dir. En què consisteix? Té dos àmbits de manifestació. Una és la tecnologia, les noves tecnologies. I l'altra és l'arrogància del superhome, del que es vol menjar el món. És la negativa a acceptar aquesta pèrdua de l'infinit com? No buscant la transcendència de Déu, sinó intentant la substitució de Déu per mi. Segurament les tres que us diré es barregen. El superhome que ens ve del gran filòsof Nietzsche és la recerca d'autodivinitzar-nos nosaltres i d'acabar inevitablement construint ídols. Un pot ser jo mateix, idolatrar-nos a nosaltres mateixos i el nostre jo esdevé un superjo. L'altre és les noves tecnologies, que tenen una abundància de seguidors fervorosos i molt creients actualment. Les noves tecnologies tothom creu que poden anar permetent que l'home vagi superant-ho tot. No? Creiem que superarem la pandèmia, creiem que les dificultats seran superables. No ho confiem només perquè som de bona fe, sinó perquè tenim la intuïció de que les noves tecnologies ens poden portar a obtenir allò que aparentment érem incapaços d'obtenir per la via normal. Aquests dos camins són camins típics d'aquesta substitució de Déu per nosaltres mateixos. La tercera via d'extravió, per dir-ho així, que ha provocat el nostre món, jo crec que és la més abundant. És
i és la recerca de satisfacció a través de mil mitjans, de satisfacció immediata en les coses d'aquest món. L'anhel de plenitud d'infinit que tenim tots és tan gran que si no hi ha Déu i no hi ha transcendent, almenys el que intentaré que és multiplicar moltíssim fins a la nàusea la possibilitat o recerca de petits o de grans plaers i satisfaccions. De manera que visqui entretingut. L'avorriment és tan gran de l'home contemporani que busca contínuament elements de distracció, de plaer en plaer. Amb això, l'home contemporani no fa més que multiplicar la seva insatisfacció. Per què? Porque no quieras enviarme de hoy más mensajero que no saben decirme lo que quiero. És a dir, que aquestes satisfaccions l'únic que fan és multiplicar encara més la meva insatisfacció personal, fins a una certa malaltia. Si heu llegit el Don Juan del Tirso de Molina o el Fausto del Goethe, són obres en les quals es mostra aquest home modern, home contemporani nostre, també en el fons, d'aquests últims 500 anys. Al renunciar a una plenitud amb Déu, l'hem de buscar amb petites satisfaccions enganyoses, efímeres i transitòries que acabaran multiplicant la meva tristesa i la meva melancolia. Aquesta és una de les causes fonamentals, penso, de la tristesa contemporània. El motiu és espiritual, no són motius psicològics, estrictament parlant, perquè això ho viu i ho pateix qualsevol persona, tingui el grau de qualitat, de formació universitària, d'equilibri o de desequilibri. Aquestes tres desviacions clàssiques, penso, del nostre temps, que s'han donat, el que vull mostrar, simplement, és que expressen que hi ha una malaltia que les segueix a totes tres. Per mi és la malaltia d'estar malalts d'amor. Volem obtenir un amor dintre nostre que no hi ha res d'aquest món que me pugui saciar del tot. És aquella recerca de plenitud que us he dit al principi. Repeteixo, l'home és un ésser de confins. Té una naturalesa que anhela, sospira contínuament, desitja una plenitud que no pot realitzar i acomplir per ell mateix i que necessita ser rebuda com a gràcia, com a don. De manera que estem fets per a rebre, en el millor dels sentits. Estem creats, hem sigut creats, per a aprendre a rebre un do que ens porta a la plenitud. Si no rebem aquest do, altre ésser, si no aprenem a acollir-lo, a donar-li hospitalitat dins nostre, el nostre ésser sempre quedarà una mica ferit. Aquesta plenitud, aquest rebre, ara hi entraré. És clar que me pot anar venint per molts mitjans intermediaris, poc a poc. Però el que jo vull mostro amb aquestes sessions és de que només m'ho pot donar Déu. El segon aspecte del que us volia dir abans d'entrar en l'imatge de Déu és que així com ha estat la llibertat un dels elements fonamentals que ha esquinçat la imatge antiga de l'home, millor dit, la noció de llibertat que s'ha fet servir a la modernitat, la restauració de la imatge profunda de l'ésser humà com a ésser de confins entre el finit i l'infinit, per abordar-la s'ha d'abordar el tema de la llibertat. I us vull donar un apunt de la llibertat, ara en aquest moment. Si preguntéssiu a qualsevol home antic o medieval encara, en què consisteix la llibertat, us diria que són dues coses juntes, unides, compenetrades recíprocament. Per una banda, la tradició de Grècia, la clàssica. Per una altra banda, la tradició bíblica.
i que el cristianisme les va ajuntar. Quina és la noció del món en grec que se'ns va transmetre de millor amb el concepte de llibertat? És el concepte de llibertat com autodomini, com autonomia, com autopoderament de mi mateix. Això no és pervers. Això està molt bé. I és una de les millors aportacions de Grècia al pensament occidental. Ser persona, ser home, ser lliure, és entrar en el meu autoconeixement de mi mateix, en l'autodomini. Això és emancipar-se. Emancipar-se de què? De les tensions i passions contínuament interiors o exteriors que em poden influir. Saber mantenir la serenitat, la clarividència enmig de les tensions de la vida és clar que demana un autodomini propi de nosaltres mateixos, un dir que no a determinats impulsos emotius o sentimentalistes que me poden pervertir la meva direcció. Això qualsevol home grec o antic ho tenia molt clar. És la llibertat com autocratos, diuen en grec. Autoapoderament de mi mateix. Això de l'empoderament d'ara és molt antic. Ja ho sabien els grecs, té més de 2.000 anys. L'estoïcisme del segle I, II, després de Crist, és el que ho posa en solfa. Això passa directament al Nou Testament, ja hi és, ja està a Sant Pau, i passarà directament a tota la patrística cristiana. No? Però això és un aspecte. Què és el que rep de la noció de llibertat que falta aquí encara, amb el que he dit, i que ve de la tradició bíblica semita o hebrea, si voleu? És la llibertat com a assentiment, com a acollida, com a hospitalitat. La llibertat, clar que té una part de conquesta, però té una part de do, té una part de gràcia, que m'ha de ser donada, perquè no n'hi ha prou que jo treballi molt per mi mateix per obtenir-la. Necessito què? Necessito que m'ajudin a ser lliure. Necessito el tu, necessito l'altre, per anar descobrint progressivament que el que jo vaig construint ho faig gràcies a qui m'ho van donant i jo ho vaig acollint a la vegada. Aquesta dimensió bíblica de la llibertat com a sentiment o com a gràcia és la que m'hauria de permetre percebre una cosa clau de la primera part de la llibertat que us he dit, com a autodomini. I és, i això serà la síntesi cristiana, que arriba fins als nostres dies. En què consisteix la síntesi cristiana? Que la emancipació que jo faig, que haig de fer, és el deure de fer-se home, la emancipació que jo realitzo és un do, és gràcia, és assentiment. No estan oposades les dues, sinó que la segona me diu la clau de la primera. I la primera només me portaria a l'arrogància si no tingués en compte la segona. Me portaria a una mena d'autosuficiència prescindint de les demés realitats del món. La llibertat cristiana, ser lliure, és saber que el meu treball, que ningú el farà per mi, d'emancipació personal, personal, és un do que se'm va oferint cada dia, a cada moment, i que jo el puc acollir o no. Bé, doncs, aquesta noció de llibertat cristiana té un nom que és antipàtic, i ara us el dic, però que és fonamental, i que jo l'he fet servir els dies passats, un dia el vaig fer servir. Ser lliure, ho diu Sant Gregori Nacianci al segle IV, si voleu saber l'origen. Ser lliure és obeir a l'amor, on l'amor és la realitat suprema que jo em trobo. Ser lliure, per al cristianisme de tots els temps, és estar disponible a escoltar i dur a terme l'amor que m'ha sortit a l'encontre. Per tant, ser lliure no és triar entre el bé i el mal,
que això és el lliure albir. Ser lliure, la llibertat, és saber acollir l'amor que ens surt a l'encontre i triar-lo, lògicament. Acollir-lo, rebre'l, en llenguatge cristià. Obeir l'amor com acte suprem de la llibertat de l'ésser humà. Això, amb el llenguatge espiritual, els medievals li diran un altre nom, que és igual, que obeir l'amor, que és deixar-se estimar, permetre que l'amor entri dintre meu. Quan dic deixar-se estimar, no penseu en emotivitats i sentimentalismes, sinó permetre que el bandaga que m'ha sortit a l'encontre avui, aquest matí, jo tingui els ulls i la capacitat per percebre, com ara diré, la imatge de Déu que hi ha amb ell. Encara que ell s'entossudeixi i es resisteixi a acollir-la a ell. Però ser lliure és no deixar-me enganyar pel bandaga que se m'ha posat a l'encontre avui, aquest matí. Tenir els ulls suficientment profuns com per veure, com ara entro ja, en la imatge de Déu que hi ha en tot ésser que se'm posa al davant. I ara descric, en 5 o 10 minuts que queden, m'agradaria descriure la imatge de Déu, una mica més. Però em semblava que no tenia sentit sense aquestes coses que us he explicat prèviament. Què vol dir que l'home és imatge de Déu? Recupero el que us he dit al principi de tot, amb aquelles quatre paraules. Utilitzant l'Evangeli de Sant Joan i la primera carta de Sant Joan, es pot fer el següent silogisme, que és molt senzill. Déu és amor. Primera carta de Sant Joan, capítol 4, verset 7 en endavant. Déu és amor, ho diu dues vegades. És l'única definició de Déu que tenim al Nou Testament. No? Si l'home és imatge i semblança de Déu, pel Gènesi, que ho sabem bé, Déu crea l'home i la dona i veia que era molt bo. I els va fer a imatge i semblança seva. Doncs si Déu és amor i l'home és imatge i semblança de Déu, l'home és imatge i semblança de l'amor. L'home és imatge i semblança de l'amor. És a dir, l'home és amor. Constitutivament, substantivament, l'home és amor. Aquesta és la definició que diem nosaltres. Dir això és una bofetada, com dèiem, amb el món de perversió i de vulnerabilitat amb el que estem, des del principi. No? Llavors, ens interessa veure en què consisteix aquesta imatge. Hi ha una imatge que vull que us la comunico ara, que m'agradaria que us quedéssiu amb ella. Hi ha un moment a la Passió, ara que hem fet Setmana Santa, amb el qual Ponç Pilat, després de dialogar amb Jesús, amb un diàleg en l'Evangeli de Joan impressionant, on Jesús va entrant progressivament en un silenci sublim, sense defensar-se, només donant testimoni del seu rostre i de la seva figura, hi ha un moment que Pilat diu la frase antropològica genial, per mi, que és molt tonta, però és la frase antropològica decisiva de la vida, que és, després de fer-lo assotar, està fet pols. No cal pensar en Mel Gibson. Amb la pel·lícula de la Passió de Cristo n'hi ha prou en saber que hi havia uns quants fuets bastant impressionants, fet pols a punt d'enviar-lo quasi a la creu, però per covardia, demanant que el poble sigui el que decideixi entre Barrabàs i Jesús, en aquell moment el presenta, el posa en un pedestal davant de la multitud i diu, aquí teniu l'home. En llatí, en la traducció llatina de Sant Jeroni, ecce homo.
Aquí hi ha l'home, literalment. Aquest és l'home. Què és un home? Un desfigurat. Ha assaltat? A punt que el condemnin a mort? Innocent. Que carrega les culpes de tots els que estan a punt de matar-lo i de tota la humanitat des del principi de la creació fins a la fi dels temps. Que perdona a tothom que està allà, que carrega les seves culpes i que es caracteritzarà per ser ell la imatge de Déu. Perquè la creació de l'home, l'home és criatura, hem dit abans, com s'entén cristianament? Si voleu una imatge tonteta, però correcta, doctrinalment, és Déu, Pare, que està mirant el model únic, que és el seu fill, i va fent a Adán i Eva. Aquesta és la imatge. Això és doctrina de la creació bona. És a dir, és Déu Pare que a partir del model únic, que és el seu fill, ens fa a nosaltres, per la inspiració que li dona l'Esperit Sant. La Trinitat és la que ens fa. Per això l'home és una imatge de la Trinitat, a la vegada. Doncs bé, quin és, per tant, el que és de veritat la imatge absoluta del Pare? El fill únic, el Crist. Alexi homo. Alexi homo, aquest ésser menyspreable d'una província de Palestina de l'any 33 que va ser presentat i crucificat, és el model d'home que tenim. Aquest és el que ens precedeix a tots nosaltres. I és el que nosaltres diem als cristians ingenuament que ens hi volem assemblar. Amb aquest, no amb un altre. Què som nosaltres? Nosaltres literalment som imatge de la imatge. Imagen al quadrado. És a dir, la veritable imatge és Jesús. Nosaltres som imatge de la imatge veritable que és Jesús. Literalment hauríem de dir això. Però fem servir l'expressió habitual de que som imatge de Déu. Quines són les dues característiques fonamentals d'aquesta imatge de Déu, que és l'home? Una és l'entrega. Ser home és entregar-se i ser entregat. L'home és entrega. De manera que, si no ens entreguem, pitjor per nosaltres. Perquè hi ha tot un anhel d'entregar-nos, de donar i rebre, de donar-nos als altres, que queda tallada. Qualsevol treballador de Càritas això hauria de tenir-ho en compte amb qualsevol voluntari. Que l'home és entrega. Després no m'entregaré per mil raons. Per covardia, perquè sóc un bandaga, perquè estic molt còmode en el meu sofà, perquè que no m'atabalin, que no m'hi vull comprometre, perquè puc perdre la meva realització personal. És igual. Però l'home és entrega. I, per tant, quan convidem algú que s'entregui, l'estem convidant a la seva realització última i definitiva. I ser entregat. I ser entregat. És a dir, deixar-nos entregar. No estic parlant morbosament de fer cara d'Anya i Pasqual. Això és una tonteria. El que sí que estic parlant és de que saber acollir quan els altres ens necessiten i estar disponibles per al seu servei. Això és deixar-se entregar. Quan l'altre passa un mal dia i es descarrega en mi la seva mala llet que porta al damunt, en aquell moment, si jo en aquell instant no li responc automàticament al que diríem que es mereix, tampoc ofereixo necessàriament l'altra galta, no cal, això, però sóc capaç en aquell moment de no perdre la paciència i tenir compassió d'ell en aquell moment. I no em queixo. Jo en aquell moment l'estic alliberant perquè em deixo entregar per ell. Després, si convé, ja li faré una correcció al cap d'una estoneta, perquè sàpiga que hi ha coses que no s'han de fer. Però saber-se deixar entregar és l'essència també de l'home. Sense això seria impossible el diàleg, la conversa, el perdó, l'amistat, la fidelitat amb l'altre. Sense això seria impossible.
Fins a on arriba l'entrega? Fins a l'extrem, en el llenguatge cristià. No estrictament només en la solidaritat. Vosaltres que parlem a Càritas tant de solidaritat, com podeu imaginar, no me la carrego ara, però dic que és insuficient des del punt de vista cristià. Des del punt de vista cristià, més que de solidaritat, hauríem de parlar de substitució. Substitució, és a dir, col·locar-te en el lloc de l'altre. Ja ho sé que hi ha un impossible físic, fins i tot, però el que estic parlant és intento parlar en sèrio. D'aquestes coses, no n'hi ha prou a donar de menjar. Haig de permetre que m'arrenquin el pa de la boca, perquè és seu, no és meu. Això vull dir en llenguatge brutico. Això és substitució. No els hi faig cap favor, és un dret. Entrega per un cantó i per l'altre, la imatge de Déu té un element bàsic que es desprèn d'aquí a la vegada, però que és la fraternitat. La fraternitat. L'home és un ésser fet per a la relació, per al diàleg. De manera que tu mateix, però si te vas bloquejant a la vida, te vas tancant amb tu mateix, encara que tinguis moltíssimes relacions interpersonals. Però la teva vida esdevé una mena de monòleg amb tu mateix, on tu esdevens el centre de tot i intentes que tota la teva vida només vagi concentrant-se, replegant-se en tu mateix, en els teus beneficis, el que necessites, el que... Estàs perdut. Per què? Perquè si almenys fossis feliç... Però t'estàs autodestruint com a ésser personal, com a home i dona. T'estàs desfent, t'estàs desmoronant per tu mateix. L'home és un ésser per als altres. És un ésser per als altres. On els altres són Déu i els demés. Déu i el proisme. L'home està fet per a entregar-se, per a donar-se als altres. De manera que si no em dono als demés... Jo seré sempre un ésser mancat, perquè estic fet per a, no per a mi, estic fet per a. És l'obertura a la realitat, que és l'ésser humà. L'home és un ésser obert, obert a la realitat plena. I aquest ser per als altres s'expressarà, per tant, amb una relació íntima amb Déu, que res pot substituir, i... per posar l'exemple clàssic de les nostres relacions sexuals, de l'home i la dona, o amb els diversos casos que hi puguin haver-hi on es trobi el reeiximent personal. També serviria l'amistat aquí. És a dir, que l'amistat, la unió conjugal, la unió d'amistat entre les persones habitual, és imprescindible per a viure. És fonamental. Mai seríem els mateixos sense algunes persones que se'ns entreguen, es deixen entregar per nosaltres. Mai seríem els mateixos sense amics o amigues que ens han marcat i ens marquen l'existència. Doncs bé, aquesta imatge de Déu que porta a l'entrega i a la fraternitat amb el llenguatge cristià habitual, en el Nou Testament se li posa un nom, que és Jesús el fa servir en diverses ocasions. És el nom d'amic o fill. Ja no us dic servents, us dic amics, perquè tot el que m'ha dit el meu pare us ho dic a vosaltres. Però quan a continuació els hi explica el Pare Nostre, ens dona el permís, el consentiment fonamental perquè nosaltres, al poder-nos dirigir a Déu Pare, com que sabem que tenim un germà, que és Jesús, ens podem dir també fills. Quina és la noció antropològica fonamental cristiana que es desprèn de la imatge de Déu? Si nosaltres som imatge de la imatge, i la imatge autèntica absoluta era el fill de Déu, el Crist,
la segona persona de la Santíssima Trinitat, nosaltres som fill. Som imatges del fill, per tant, tots som fills. La noció de fill, és a dir, el nen, l'infant, que hi ha dins nostre i que té una tal confiança amb el pare que per inspiració i llibertat de l'esperit s'atreveix a demanar-li tot, tot el que vulgui. La pregària esdevé el diàleg elemental, per tant. Però l'home és imatge de Déu, nen o infant, i per tant podem dir-ne com a fill i com a nen infant, que l'home esdevé, a poc al llarg de la seva vida, un joc, un juego, un joc de Déu. Què és l'home? Permeteu-me l'expressió, que no vol ser provocativa, però vol dir un element fonamental, no arbitrari ni tonto. L'home és un joc de Déu, on el joc consisteix en perdre per guanyar, en morir per ressuscitar. Aquest joc és un joc d'amor recíproc entre Déu i la Trinitat mateixa. En aquest joc volem fer entrar a tothom. I l'home, com a ésser humà, imatge de Déu, fill i nen, va endevinant que és convidat progressivament en aquesta relació amb Déu i amb els altres per participar en la mateixa vida divina. Vida divina trinitària, que és el que hem dit al principi de tot, la divinització. Però la divinització ara ja no és el sereu com Déus de la serp, del diable, que li suggereix seductorament a Adán i Eva perquè ho conquereixin, perquè ho obtinguin pel seu propi esforç i voluntat, sinó que la divinització és un do, és una gràcia, és una cosa, és el que havíem d'aprendre a rebre. Aquesta divinització és la que l'home està cridat a fer i a viure. Estem fets per esdevenir Déu al costat d'ell. El sorprenent, i amb això voldria acabar, és de que el camí per aquesta divinització no és l'arrogància, ni la supèrbia, ni l'orgull, ni el sentimentalisme piadós i fervorós, sinó que és ecce homo. Disposeu de mi. Soc per a Déu i per a vosaltres. Però al disposar de mi us donaré i us oferiré no sempre el que voldreu, sinó el que necessiteu. Potser no us agradarà, però a mi me preocupa no agradar-vos, sinó donar-vos el que us divinitzarà. Ser home no és només divinitzar-se. Si és ser pels altres, és ajudar els altres que es divinitzin, encara que no els agradi. La manera d'humilitat i de pobresa que jo els oferiré a través del Crist. Paro aquí. Queden 5 minuts. Si voleu fer alguna observació o pregunta, ara ho podreu fer. No, i és la meva feina. Sí, sí. No, està molt bé, molt interessant. Sí. Però és tan diferent de com funcionem en el món avui en dia. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. És com el món es parla tot això. Sí, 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 sí. Això és un tema, lògicament. Posaré sobre mi i ja està. Sí. No, no. Perquè, esclar, de vegades pots ajudar la gent que de vegades mirar amb els que tens a la vora, també. Sí, mira, jo penso que hi ha una cosa que és el que hem d'aprendre, que és la... Jo crec molt amb el testimoni indirecte. És,
Què és el millor per transmetre determinades coses? Viure-les tu. Sí, sí, sí. És a dir, no intentar canviar ningú, no, sí, sinó intentar tu creure't de veritat el que creus que se'm convida a creure. Sí, sí. No? I això, mirar de practicar-ho amb totes les incoherències que tenim. Eh? Això és l'únic que transmet. Això, perquè això contagia. Sí. Si tu vols que l'altre aprengui a perdonar, l'has de començar perdonant tu les teves coses que tens deute o demanar perdó. No. Vull dir, el camí és senzill per mi, eh? Sí, sí, no és... Jo penso que el cristianisme, aquesta dimensió testimonial és fonamental, no? Que hi ha hagut èpoques que l'Església ens ha preocupat massa un determinat tipus de proselitisme o d'imposició de determinades coses, no? És inútil. Només convencem de veritat a través de l'existència. Sí. Eh? I demanar que l'esperit baixi, perquè és la tasca. Vaja, jo que sóc monjo, sí, i tinc molta consciència del desastre personal, sé que Déu pot parlar a través de les meves incoherències. Eh? No es tracta de fer l'home perfecte, que vagi a tot arreu donant lliçons a ningú. No, no, no. Però jo sí que endevino que a través de les meves limitacions Déu pot parlar. El més inesperat. Si m'ha parlat a mi a través de mi mateix i m'hi conec una mica, com no parlarà amb altres? No? És a dir, que crec que hi ha uns camins molt senzills d'humilitat, de modèstia, de pobresa, però de convenciment de fe. Eh? Jo crec que és la part decisiva. Ens hem de creure unes tres o quatre coses només, però molt. I moltes altres no cal. No veig ningú, no. Sí, sí. A mi a vegades el que m'interpel·la és, bueno, això que també ho ha dit, eh, ara, de que, bueno, jo, aquí estic, senyor, i que en definitiva ell vol que nosaltres pues, siguem cada vegada millors persones, no? Sí. Però a vegades, no?, una malaltia o una, sí, un problema greu, una mort d'algú, no? I a mi m'interpel·la allò que a vegades gent diu, és una prova, no? És una prova, sí, o que Déu m'envia, no? Em costa, no?, que dius, Nostre Senyor ens estima infinitament, no? Llavors, com pot ser que passin aquestes coses? Però no, no és que... Sí, sí. Ja ho sé que passen, evidentment, i les volem entendre. Però de vegades és per això. Sí, i suposo que és per això, perquè en el fons el que ell vol, això per ell és una minúcia, no? Perquè nosaltres podem arribar a l'eternitat, m'imagino, i tot són coses que ens podien ajudar a ser millors, sí, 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 no? Però això quan a vegades la gent em diu, això és una prova que m'envia el Senyor... No. Hi ha una cosa del llenguatge que a vegades és ambigu, eh? Amb aquestes expressions. Eh? Jo acostumo a vigilar molt, no faig servir aquest tipus d'expressió, perquè es confondre a vegades, no? Perquè Déu altra feina té, canvia meteorits, malalties, càncers, epidèmies, està ocupat amb altres cosetes, pobre home. Què es vol dir quan hi ha una adversitat seriosa? Penso que hauria de pensar qualsevol creient. Primer, aguantar-la com pugui. No fer-ne teoria. No? Quan es pateix de veritat, sempre es pateix malament. Si algú diu que pateix bé, és que no sap el que es patia en sèrio a la vida. De manera que, quan hi ha una prova, el primer és, Senyor, ajuda'm a portar-ho com pugui, amb un mínim de dignitat i a no blasfemar de tu. No? I que no sigui mal testimoni pels que m'acompanyen. Això és el primer. Per què? Perquè sóc feble. I ningú de nosaltres és un monòlit. Però en segon lloc, i a vegades, cronològicament, a la vegada es pot donar, eh? Per gràcia, de seguida, pensar en aquí no hi haurà alguna oportunitat que no se'm passi de llarg. Eh? Davant d'una malaltia, sigui crònica o sigui mortal, o una pèrdua d'un fill, per exemple, no? Com a vegades es donen, no? No hi haurà alguna... enmig del mal, eh? Perquè és un mal.
enmig d'aquest mal, no hi haurà la possibilitat de que se'n digui a mi alguna cosa i que jo, no l'altre, jo pugui fer un salt qualitatiu que d'una altra manera difícilment mai jo hauria sigut capaç de fer-lo. Això és el que jo penso que el bon creient ha de... I per sort, jo tinc moltes ocasions d'això, poder-ho compartir amb malalts. No? És veritat que això no es pot dir el primer dia, sovint. Però has d'animar la persona a quedar... Per què? Perquè això és la realitat autèntica. Un creient això s'ho ha de creure. És veritat que les adversitats i misèries són ocasions de fer un salt a les nostres existències. I no queixar-nos o remugar, no?, contínuament sobre les coses que ens passen. En qui entra per aquest camí, llavors potser un dia lo de l'Ecce Homo podrà descobrir que en aquell que Pilat presentava desfigurat, malalt, a punt de morir, hi estàvem tots. Tots nosaltres. I els que estimem. Tots estàvem allà representats. De manera que el meu patiment, dificultat, dolor propi o de veure patir els altres, té, si jo sóc bon creient, una dimensió redemptora, alliberadora. Alliberadora per mi i pels altres. Que ningú té per què explicar-me en què consisteix. Però hi ha un aliment alliberador en una adversitat assumida, acceptada. Una persona que ha passat determinades situacions a la vida té un rostre diferent, no somriu igual, té una alegria diferent que la del resta del món. Per què? Difícil de definir, sens dubte, però allà hi ha hagut, sens dubte, un element de conversió personal que ell ha viscut i que l'intenta transmetre a tots els qui l'envoltin en aquell moment. No? Bé, això ja ho sé que és un itinerari, Això no és un instant normalment, no? Però, vaja, els que hem tingut la sort de tenir família... Jo he tingut malalts professionals a casa meva, d'aquests de tota la vida, i que te donaven mil voltes, no?, a tothom. Veure aquesta assumpció tranquil·la i serena, no sin dolor, de les dificultats de la vida, dels fracassos, te fan diferent. I evidentment, jo he tingut la sort de veure millorar a les persones després d'aquestes situacions. Què passa amb el nostre món avui en dia, crec, de que, com he dit al principi, la vulnerabilitat i la perversió són tan potents en l'home contemporani que qualsevol adversitat desmorona, no espiritualment, que ja no n'hi ha, sinó psíquicament i a vegades corporalment, a qualsevol persona que la pateix. De manera que aquest element mínim que jo descric de distància, de capacitat d'acollida, de veure que de qualsevol mal pot esdevenir instrument de bé, això l'home contemporani se sent incapaç d'aquestes coses. I és el que jo voldria comunicar, transmetre. Per què? Perquè allò que voldríem més lluny de nosaltres acostuma a ser allò imprescindible sense el qual jo no podré millorar la meva vida i ni fer millorar els altres. De manera que és una forma de mirar, és una forma que això és el que costa, no? Però que els creients cristians i, com no, la gent de Càritas, quan tractem amb situacions boges i tontes, i mai hauríem de negar que l'altre és una imatge de Déu i que està convidat a una serenitat i clarividència que li hauríem d'intentar transmetre. Com? Creient-nos uns als altres. Primer. Bueno, me pitaran penaltis de casa. Haig d'anar a dinar. Sí. Tanquem,